Bona nit, una setmana més tornem amb tota l'actualitat del Club Natació Banyoles en aquest espai setmanal on abordem diverses qüestions vinculades amb l'entitat, ja sigui a nivell esportiu o a nivell també social. Avui fugirem una mica de les seccions que habitualment veiem al programa i ens centrarem en un d'aquells serveis que podem trobar al club i que a poc van guanyant més adeptes. Des del mes d'abril passat disposen d'un nou espai exterior a tocar del Parc de la Draga. Parlem de l'entrenament funcional, una disciplina que proposa als seus usuaris l'activitat física, però una mica tornant als orígens de la condició de l'ésser humà, és a dir, a través de moviments naturals. De seguida comprendrem com funciona l'entrenament funcional, coneixerem les diverses rutines que ens proposen i, en definitiva, entrarem més en detall en aquest servei que podem trobar, com dèiem, al Club Natació Banyoles. Això serà d'aquí uns minuts. Abans, repassem la resta de l'actualitat esportiva. Diumenge es va reprendre el circuit gironí de cross amb la disputa del cross de Maçanet, on una vintena d'atletes banyolins hi van prendre part. El 2017 ha començat amb molt bons resultats pels banyolins, ja que es van endur 4 victòries individuals. Marina Guerrero es va tornar a imposar en categoria absoluta, igual que Mireia Moles en categoria júnior. Les altres dues victòries van ser pels veterans Anna Martínez i Joan Carles Repullo. A banda de les victòries, cal destacar 3 podis més. Manel Torres va ser segon en veterà A, Nil Torrentà va ser tercer en júnior i Marc Serrat també va firmar una tercera posició a la cursa Open. Remarcar també la quarta posició de Pau Reig en sènior, la sisena de Nil Congost en juvenils i la cinquena de la infantil Nora Massanes. Els més petits també van tenir un paper destacat. Biel Planes va ser l'infantil més ràpid, acabant setè, per davant de Martí Campmol, que va ser vuitè, Jan Bosch, 11è, Lluc Vila, 15è, Arnau Badosa, 18è, i Lluc Isaac, que va arribar en el lloc 20. En alevins, Aniol Germà i Onell Llona van ser 6è i 18è, i Bernat Llona va acabar 8è en categoria prebenjamí. Encara en atletisme, dissabte les pistes atlètiques del Club Atletisme Olot van acollir el primer control de proves a l'aire lliure del 2017, on hi van participar una quarantena d'atletes del club des de benjamins fins a absoluts. A nivell de resultats es van aconseguir 2 rècords del club, el primer dels quals va ser per Pau Carol als 3.000 metres cadets, amb un temps de 10 minuts, 15 segons i 5 dècimes. Mireia Moles va establir l'altre rècord del club en categoria absoluta, amb un temps de 12 minuts, 39 segons i 8 dècimes. En categoria menjamina, la més ràpida als 60 metres llisos va ser Judit Massanes, amb 10-2, igual que als 1.000 metres, amb 4 minuts i 16 segons. El més ràpid dels alevins als 60 metres llisos va ser Elm Planes, amb 9-8, i Judit Gómez, amb 9-9, igual que als 600 metres llisos, amb 2-11-7 per Elm Planes i 2-16-2 per la Judit. En pes, l'Elm va arribar als 6-75 metres. En categoria infantil, Biel Planes va córrer els 1.000 metres en 3 minuts, 25 segons i una centèsima i va establir el millor registre dels nois, mentre que en noies, Nora Massanes, va fer el millor crono amb 3 minuts, 45 segons, 5 centèsimes. Als 60 metres llisos va ser Arnau Badosa amb 9 segons i 6 dècimes i en pes, Martí Campmol, amb 4,90 metres. En cadets, a banda dels 3 quilòmetres, es va competir en triple salt, 600 metres llisos i 60 metres llisos. Qui millor marca va aconseguir en totes 3 proves va ser Andrei Lavila, amb 1,35-1 als 600, 10,79 metres en triple salt i 7 segons i 8 centèsimes als 60 metres llisos. En noies, Caral Planes va saltar 4,34 metres en llargada, va córrer la volta a la pista en 1 minut 12 segons 2 centèsimes i va fer els 60 metres llisos en 9 segons clavats. Els juvenils i júniors van competir en categoria absoluta. Cal destacar els 10 minuts 48 segons i 6 centèsimes de Pau Quintanes als 3.000 metres llisos, els 55 segons i els 7 segons i 8 centèsimes de Nil Congost als 400 metres llisos i els 60 metres llisos i els 12,59 metres de Marc Teixidor en triple salt. A Sabadell, d'altra banda, també es va disputar un control de pista coberta. Només hi va participar el sènior Pau Reig, que va competir als 1.500 metres. El banyolí va disputar una gran cursa, acabant amb un temps de 4 minuts, 5 segons i 84 centèsimes, que li van valdre un nou rècord del club.
per últim, diumenge, amb un fred intens, però amb un sol brillant, una colla de veterans van participar un any més a la marxa Mar i Murtra de Blanes de 20 km, tot i que també hi havia l'opció de córrer només 10 km. És una tradicional cursa de fons amb un recorregut exigent, mix d'asfalt i camins de terra, que combina trams planers amb trams de pujades i baixades. Als 20 km hi van participar Toni Sánchez Mula amb 1 hora 40 minuts 30 segons, sent el primer participant del club en arribar, seguit de Pere Terrades Costa amb 1 hora 42 minuts 45 segons. La primera dona del club va ser Marta Ferrer, amb 1 hora 43 minuts 50 segons, seguida d'Irene Massanelles, amb 1 hora 44 minuts i 48 segons. En quant a la resta de representants del club, van arribar per aquest ordre Miquel Feixes, Jordi Benal, Rosa Dax, Lourdes Barba i Anna Pasqual. Als 10 quilòmetres, Pilar Font, amb 56 minuts i 24 segons, i Jordi Castanyer, amb 56 minuts i 25 segons, van ser els primers participants del club a passar per l'arc d'arribada, on també van passar, posteriorment, Anna Barba, Maria Vila i Dolors Mir. Vic va acollir dissabte una nova jornada de fons i estils a la Vi. En la primera prova de l'any, els nedadors i nedadores del club van tenir una molt bona actuació amb dues victòries de Nick Hoogsteder i una segona posició de Paula Vila. Als 200 metres estils, Hoogsteder es va imposar amb un temps de 2:34.97 i Pau Salvatella va ser desè amb 2:50.53. També hi van participar Àlex Rodríguez, 20è, Martí Nadal, 28è, i Marc Güell, que va acabar en el lloc 33. En noies, Daniel Guitart va acabar cinquena i va ser la més ràpida del club amb un crono de 2 minuts 58 segons 53 centèsimes. Laura Benal i Selma López van ser novena i desena respectivament. Bet Balló va ser dotzena, Marina Garcia 18ena, Paula Vila 20ena i Nora Ullastres 23ena. Als 400 lliures, Nick Hoogsteder va aconseguir la segona victòria de la jornada, amb un temps de 4 minuts 46 segons 19 centèsimes. Pau Salvatella va acabar cinquè amb un temps de 5:03.59. Marc Carreró va ser 28è, Martí Nadal 31è i Marc Güell 32è. En noies, Paula Vila va acabar segona amb 5 minuts 21 segons 48 centèsimes. Cal destacar també la quarta posició de Bet Balló, la vuitena de Laura Benal, la novena de Selma López, la desena de Daniel Guitart. Manina Garcia va ser 14ena i Nora Ullastres 20è. Diumenge es va disputar el cinquè duatló de muntanya dels Pèlags, que alhora era el campionat de Catalunya absolut. Hi van participar 315 triatletes, dels quals 80 competien al nacional català, entre els quals hi havia 4 banyolins, Pol Espinosa, Jordi Casanova, Albert Roura i Aitor Espinosa. El més ràpid va ser Pol Espinosa, 27è a la línia d'arribada i 19è català. Amb un temps d'1 hora 32 minuts i 56 segons, va acabar quart en la categoria sub-23 i afrontant el darrer tram de carrera a peu en posició de podi. Jordi Casanova va ser el segon home del club amb un crono d'1 hora 43 minuts 50 segons, que li van valdre la 86ena posició de la general i el 48è lloc al nacional català. Albert Roura va ser 108è amb 1 hora 47 minuts 35 segons. Aitor Espinosa no va acabar. En la classificació per clubs, el Club Natació Banyoles va ser 15è dels 29 participants. L'equip absolut de waterpolo del club va caure contra el Minorisa per 9-6 en un duel directe per la segona posició de la classificació. El partit va començar molt bé per als del Pla de l'Estany, que en el primer quart van sorprendre el rival i van superar-lo clarament amb un parcial de 0-3. Algunes variants tàctiques i l'amor propi van fer que els del Bages donessin la volta en el marcador en el segon període, arribant a la meitat del maig amb avantatge mínim en el marcador de 4-3. En només 3 minuts, els manresans havien aconseguit empatar i, en canvi, l'equip del club no va saber aprofitar dues superioritats numèriques i un penal de què va disposar. Qui s'hi va aprofitar una pena màxima va ser el Minorisa, que 15 segons pel descans s'avançava per primer cop. Després del pas per vestidors, igualtat màxima amb empats a 4 i a 5 gols, però en el tram final del tercer quart, dos gols locals deixaven un 7-5 al marcador, que complicava el partit pel Banyoles. Així tot no va baixar l'emoció i els visitants posaven el 7-6 al marcador a manca de més de 5 minuts, però enmig d'imprecisions i nervis dels dos conjunts, un clar error visitant permetia als del Bages anotar el 8-6. Poc després arribava també el 9-6, que ja sentenciava i que els locals van saber administrar, concedint només un sol gol més i imposant-se, doncs, finalment per 9-7.
Entrenamentfuncional.com és un projecte en el qual simplement ens hem reunit una sèrie de professionals, punters en cada una de les disciplines relacionades amb la salut, i el que pretenem és fer arribar de manera molt fàcil un estil de vida saludable a la població de Banyoles. L'entrenament funcional és tot tipus d'exercici físic que no tingui a veure amb l'utilització de màquines en les que et trobes assentat i fas exercicis de força que, en principi, no tenen massa a veure amb gestos naturals. Nosaltres, com a empresa de serveis, oferim tres tipus d'entrenament diferents, tres tipus d'entrenament funcional diferents. Un és l'activitat d'entrenament funcional com a tal, és el nom que rep i es fa a les instal·lacions a la part interna del club de natació, i té més a veure amb la part de fitness. Utilitzem l'entrenament en suspensió, que és el TRX, a molta gent li sonarà, apliquem algun moviment una miqueta derivat de la lluita, una miqueta de forma metabòlica, no simplement per aprendre com lluitar, sinó simplement a utilitzar-lo com a eina per entrenar. I després tenim doncs, la part de paleotraining, que és un moviment una miqueta més innat. Primer de tot és l'únic centre oficial del Pla de l'Estany on es fa paleotraining. Ja veieu que hi ha els troncs, hi ha gespa artificial, moltes vegades al bon temps anem descalços, les estructures de troncs ens van esperpassar obstacles, moviments innats, exercicis terapèutics. Tot això, òbviament, no hi cap en una sala de fitness convencional on simplement són màquines en les que estem assentats i fem força sense que tingui a veure amb una tasca més funcional, amb un objectiu de que el nostre moviment serveixi com a algo productiu, sí? Sinó més aviat potser pot tenir una finalitat més estètica o de salut, però molt limitada. Normalment fem treballar tot el cos. El que fem és distribuir una mica, segons cada entrenament és diferent, però mirem de que la gent pugui moure tot el cos, o sigui, tots els músculs. També ho fem a l'aire lliure per acostar-nos una miqueta més en aquesta part més natural, d'acord? I sobretot perquè en l'espai que ens trobem doncs, és ideal, al costat de l'estany, i creiem que ara no, perquè ara és fosc i fa més fred, però quan arriba el bon temps de la primavera o als matins, quan fa sol, és un espai privilegiat per la pràctica de l'exercici, i precisament per això pensem que és més fàcil treure algú del sofà d'aquesta manera que no pas tancant-se en un espai que tancadet, amb climatització, amb la persona que t'està suant al costat, sí, amb olors, pensem que pot ser més agradable. Nosaltres normalment treballem amb tres nivells diferents perquè, clar, ens trobem que hi ha gent de tot tipus. Hi ha gent que venen que eren sedentaris, o hi ha gent que té problemes de mobilitat, o hi ha gent que poden ser triatletes. Ens trobem de tot, gent en forma i gent que no. Llavors els dividim, cadascú ja sap el nivell que té, i un cop a les sessions ja cadascú es col·loca en el seu nivell, però podem fer la sessió conjunta amb tot el grup. Llavors nosaltres tenim una activitat que l'hem dit athletes, seria la paraula atleta, ¿vale? I aquí sí que pot tenir una proximitat més gran amb CrossFit, però no en quant a programació, sinó en disciplines esportives. Toquem la gimnàstica, toquem l'halterofília, toquem el powerlifting, toquem la natació, el rem, però ho fem a través d'una planificació ordenada respectant la recuperació natural del que pot ser el cos humà. Entrenamentfuncional.com ara mateix està vinculat també amb tota la secció de fitness del Club Natació i gestionem un calendari d'activitats anual que ens ajuda moltíssim a dinamitzar l'oferta d'exercici pel soci, i en aquest calendari introduïm molt el que serien les càpsules de ciència, que en diguem nosaltres. Mensualment algú del nostre equip, de l'equip d'entrenament funcional, fa una presentació relacionada una miqueta amb temes interessants sobre salut, sobre exercici físic, a part de altres activitats de cap de setmana que tenen a veure més amb activitats de joc més familiars, amb activitats més esportives, com pot ser, ara tenim d'aquí un parell de mesos els 20 quilòmetres de rem per relleus, activitats esportives, activitats de lleure i activitats més d'oci per dinamitzar l'oferta de fitness del Club Natació. A part del nostre servei d'entrenament, d'exercici físic, busquem també un apoyo en la part doncs, nutricional, una mica buscant que als nostres usuaris no els hi falti informació,
per prendre decisions per trobar-se més bé, simplement. Nosaltres no obliguem a ningú a canviar la seva dieta ni a que passi pel nostre terapeuta en si, però és una molt bona opció fer-ho, és una molt bona opció fer una prova d'esforç anual per veure com han millorat una mica a través de les càrregues d'entrenament com el teu metabolisme pot haver millorat, per controlar si hi ha algun desordre cardiovascular i després, òbviament, la part de nutrició sí que la tenim integrada a l'activitat de paleotraining perquè, de fet, és una marca registrada que funciona com una franquícia. Llavors, el model paleotraining sempre combina exercici físic amb nutrició. Funcionem amb 3 dies de classes dirigides en grup, que nosaltres, si venen els 3 dies, és el millor, molt aconsellable. I després tenim 3 dies on ells poden venir, tenen una planificació feta, adaptada, cadascú, i venen i ho fan aquí, però no és dirigit en grup, sinó que venen pel seu compte. Ens trobem que hi ha gent que ve perquè li ha dit al metge que s'ha de moure, o ve perquè veuen que són joves i no tenen, estan perdent la mobilitat. Tenim tota mena de públic. Totes les nostres activitats tenen horaris al llarg del dia, matí, migdia i tarda, i el que fem és, simplement, quan ells generen la inscripció, tenen llibertat d'accés segons el dia. Pot ser que un dia et vagi bé venir al matí, un altre dia t'hagin canviat el torn de feina i necessitis venir a la tarda, no cal avisar, tens total llibertat durant la setmana per venir quan vulguis. Bé, doncs, interessant aquesta proposta de l'entrenament funcional, una nova manera de practicar activitat física, si més no una manera un pèl diferent del que estàvem acostumats. Ara el que hem de fer abans d'acabar el programa d'avui és conèixer quines són les principals cites esportives del cap de setmana. Mica en mica es va activant l'activitat d'aquest 2017 en matèria esportiva i relacionada al Club Natació Banyoles en un cap de setmana amb molta activitat d'atletisme. Comencem precisament per aquesta disciplina esportiva, el dissabte a Sabadell, control juvenil i júnior de pista coberta. Pel que fa al waterpolo, tenim una cita i la tenim a casa, a Banyoles. A 1:00 PM, a la piscina del club s'enfrontaran el Club Natació Banyoles Absolut contra el Club Waterpolo Figueres. Ja fent un salt el diumenge, de nou presència de proves d'atletisme. En aquest cas, ens arribem no gaire lluny i ens desplacem fins a Palol de Revardit, on tindrà lloc el cross de Palol, en aquest cas, dins el circuit comarcal de cross. I no deixem aquesta disciplina esportiva, perquè en aquest cas, a Riudellots de la Selva, tindrà lloc el cross d'aquesta localitat. En waterpolo, nova cita, i de nou a la piscina del Club Natació Banyoles. A 11:00 PM, l'equip infantil, en aquest cas, rebrà la visita del Badia. I finalment, una última activitat en aquesta agenda en matèria de salvament i socorrisme a Cambrils tindrà lloc la segona jornada de Lliga. Bé, fer abans d'acabar una petita aclaració respecte al que vèiem a l'agenda, dir que darrera hora s'ha suspès aquesta pentatló de les seccions del club per les previsions de mal temps d'aquest dissabte. Dit això, ara sí que ens acomiadem, tot esperant que els hagi agradat el programa d'avui i proposant-los que ens tornin a acompanyar divendres vinent, com sempre, dins l'horari habitual. Que tinguin bon cap de setmana i ens veiem la setmana que ve. Adéu-siau.